És el concert de celebració del 30è aniversari de la Constitució, per tant hem preparat un programa que ens connecta tant al passat com al present de la música i en part al futur de la música del país. Doncs hem recuperat obres d'aquests autors per continuar fent la feina de recopilació del material musical clàssic andorrà. I descobrir que hi ha tota aquesta música, que és música andorrana, que té molt de potencial, que m'ha agradat molt poder interpretar ja aquests dies els assajos, perquè és veritat que són cançons que són molt maques i són cançons que són d'Andorra. Per la segona part tindrem l'estrena, una col·laboració que hem fet amb l'Albert Villaró, en el qual fem un repàs de la història d'Andorra, narrada poèticament, des de les glaciacions fins a l'aprovació de la Constitució, amb la qual ell ha fet un text fantàstic i jo hi he posat la música, de manera que la música va perfilant el text, el va recolzant i tenim tota la història del país resumida en una peça musical.